Universidad de Madrid, convidarme a participar en estas jornadas. Y ahí, como saben bien, pues son necesarias para difundir la historia marítima y también para conservar aquest patrimonio. ¿No? También me agradaría dar las gracias de que al final aquest encontre forma també part de que estiguem valencians, catalans i mallorquins, no? Compartint-nos, compartint la llengua i aquí que estiguem així pues, parlant de el que hem estudiat. Voldria disculpar-me que tinc la cola un poc toca, aleshores segurament tindré que anar fent el que... Crec que se me sent, però bueno, si acas... Massa. Sí. Aleshores, vale. Aleshores, vaig a parlar-vos de la Cristava Marina de Desmoller, Història de Bat Marítim i Patrimoni, una documentació que varia de 1769 a 1886. Aquesta és la primera vegada que investigues sobre història marítima, per tant, també va dos conceptes se me'n van de les mans, però intentaré fer el millor que jo, vaja, que no és el que em dedico, no? Principalment. Bé, doncs, abans de començar en el tema, m'agradaria parlar dels conceptes que he llegit per formar part del títol. I parlarem de Nissaba perquè parlem del llinatge de la família Moreno. Per tant, parlarem d'una companyia naviliera del segle XVIII i al llarg de tota aquesta ponència intentarem saber per què parlem d'ells, qui eren i d'on eren. No? A continuació parlem d'història, la història contextual i la història també de la pròpia família. I després també del llegat de l'herència que deixaran per a la història marítima com també per a la història de la seva pròpia família. Que deia, de futures generacions. No? I finalment parlarem de patrimoni, que crec que moltes vegades quan fem investigació deixem de costat aquesta vessant patrimonial que tan necessària és donar rellevància perquè al final la documentació i la investigació és el que ens portin a donar rellevància a aquest patrimoni i fer-lo visible, no? A tots nosaltres. Bé, els anys, és la periodització, com us he comentat, està la documentació basada. Bé, doncs, la documentació treballada va ser concretament la documentació que el Museu Marítim em va proposar. En primer lloc seria un inventari del que era de Tierra Señora Merced, en el qual es parla bàsicament d'un registre de espècies d'aquest natiu i també de la realització de venda que es va fer posteriorment. Després parlarem del repantí de Nuestra Señora Merced, que curiosament té el mateix títol, en el qual es parla d'un bergantí que està dedicat al tràfic mercant, és a dir, així tenim la relació en Amèrica, no? en aquest cas Atlàntic. Després parlem de la boleta de la Senyora Mercer, un total de 9 documents que el museu va poder organitzar en quant a fons comercials, financeres, parets de vida, és a dir, és una font molt rica, que com observarem després ens ha proporcionat la investigació. I després ja, per intentar ampliar la informació del que teníem, vam buscar altra documentació que ens parlava sobre la família, que era vos comentaré, no? Per tant, treballarem amb el diari de navegació d'un personatge principal, també molt interessant, no sols des del punt de vista històric, sinó també des del punt de vista com és el patrimonial, de la meteorologia, de la meteorologia, etcètera, no? I aquest diari de navegació també és interessant perquè parla de com ha arribat a diversos llocs, no? El nostre protagonista, l'Havana, les Antilles, Cuba, etcètera. I després altres documents que també treballarem, que com dic, no els donem molta rellevància perquè no són fonamentals, perquè van ser més que res de consulta i ens donarem compte que no ens aportaran la investigació, però crec que els hem de citar ja no com a importància al que ens diuen, sinó importància documental, no? I patrimonial que estic comentant. Bé, doncs, què ens expliquen aquestes fonts? No? Qui és el protagonista principal d'aquesta història? Bàsicament és Jaume Morell Vilallonga. I aquest interessant és que rep en herència el 1781 per part d'Antonio Mora d'aquest primer document que estem comentant de la secretaria Nuestra Senyora de la Merced. El més interessant és que aquest li diu, no? I sí que cuide como es debido por tiempo que permanezca en América a buen éxito de los viajes que ha de seguir. Per tant, ja tenim aquesta referència als viatges que Jaume Morell havia de portar a cap. Però com realitza aquests viatges, no? És a dir, com es comporta per tot això que estem parlant? Era amb el llibre comès que hi havia aquella època i que ell va rebre per part com s'entendien del rei, no? Que el rei li ha concedido de Buenos Aires a La Habana, cargado de sebo i altres frutos del país. Com ens deia, tenia un llibre comès que aquest segon document ens comentava que traslladava el cacau, cotó, teixits, altres mercaderies que no tan sols
traslladava per Amèrica, sinó també a, com sabem, a Espanya, no? Que arribava fins a Cádiz, punt important, com sabem, també per aquestes transaccions comercials. Bé, però amb qui portava cap tot aquest comerç? És a dir, quin era aquells que l'acompanyaven? El que es va donar compte és que la documentació, principalment el que és el tercer document que està comentant, ja es presentava nous personatges com Simeón Moré, Joan Moré, Antoni Moré. Per tant, ens preguntem qui són. Bàsicament, si veiem que té el mateix cognom, serien germans, no? Aleshores, ens ho diem, ens preguntàvem qui serien. I per tant, la documentació es parla de Jaime Moré i hermanos, per tant, òbviament, així ja se despertava la bombeta, va, són germans, té una companyia naviera, perfecte, no? Però el més interessant és que ja es diu que Jaume Moré, era el director de la Casa de Comerç, era aquell que havia portat la iniciativa a aquesta companyia naviera. Però on tenien la companyia, no? On estaven? Estaven situats? Bàsicament en Puerto Cabello. Estaven en un dels ports més importants que hi havia a Amèrica i aquí també tindria un paper interessant en el que seria la guerra, la revolució per la independència de Venezuela, que després comentarem i que serà rellevant en la història d'aquestos Moré. Bé, doncs, l'interessant també perquè aquesta documentació, com dic, és molt densa i es parla de moltíssimes coses al mateix temps, és que l'última menció que tenim aquest Jaume Moré, aquesta figura principal de la qual estem parlant, tenim una última menció el 1804. Aleshores, clar, ens preguntem què ha passat amb ell, per què no torna a aparèixer, és a dir, per què no és cita la documentació sobre mort? Pues podria ser, perquè lo interessant és que ens parla de que ells estaven en un vaixell que viatjava de Caracas a Barcelona i que havia estat apresat per un navío de guerra britànic. Per tant, diem, vale, és a dir, ha desaparegut, l'han carregat, d'una manera, i ja no ho apareix. Bé, doncs, així apareix un altre personatge, i apareix Joan Moré Vilallonga, i aquest, òbviament, seria el germà, no? Bé, aquest ens parla de que passarà a ser director de la Casa de Comerç a partir de 1802, i cite, que el nombre suyo y de sus hermanos socios sería desde el año 1802 director de la Casa de Comerç que tenían establecida en Puerto Cabello. Per tant, això també ens arriba a confirmar de que el germà s'hauria mort. Si ell passa a ser director, per què passa a ser director? Bé, doncs la vida que té aquest Jaume Moré Vilallonga, la veritat és que és molt interessant i perquè bàsicament va ser comerciant de l'Armada de Terra. I és que va ser capità general de les companyies en contra de la revolució. Quina revolució? La que estem parlant. La que van fer els venezolans per intentar tindre la independència en el seu territori. No? Aquest ens deia que aquestes companyies, això és per la Madre, no? Eren formades per voluntaris i els homes més serviciales i de bons sentiments en favor de la bona causa. Quina bona causa? Per a l'imperi espanyol, no? Aquells que anaven en contra de ser dins venezolans. El més interessant és que, si se'n recordeu aquest tercer document, es parlava de Cachirulo, també anomenat Nuestra Senyora de la Merced, va ser una viu tripulat, armat i sostès per el mateix Joan i per els seus germans. És a dir, que aquesta nau va ser camp de batalla a favor de l'imperi espanyol. I el més interessant també és que va ser incendiat i apresat, on va haver un total de 6 hores de defensa damunt d'aquesta nau. Després podem saber que tot va anar bé perquè va ser venuda en 1822, per tant, diguem que bueno, van poder salvar la nau i inclús van poder rebre diners per aquesta nau. Però què passa? Que òbviament les revolucions van continuar, com tots sabem, vale? I la qüestió és que aquest va ser sentenciat a pena de mort pels mateixos revolucionaris venezolans. Bé, què tenim més sobre la història d'aquest Joan Moré Vilallonga? Òbviament, els efectes que causaria tota aquesta situació serien personals econòmics. I a qui atribuïa tots aquests efectes negatius, no? que va portar a cap? Pues a Francisco Aranda, que estava organitzant tota aquesta revolució, un dels que va organitzar tota aquesta revolució. I tenim així, com aquells es deia, los enemigos del orden público atacan por varias partes guerrilleros que tumban la paz pública. Clar, per a ells la paz pública. Que deia en plan que van acabar amb els numerosos anys de quietud i de paz, e inclús deia que hemos experimentado los males de esta provincia, de haber robado el privado de uno de todos mis intereses
y condenadas a presidio perpetuo por los insurgentes que mandaban en Venezuela. Per tant, contínuament està fent referència de tot el que ell està fent per l'imperi espanyol, que és el que estan fent els venezolans, etc. Òbviament, això el que ens diu és que la càrrega que va tindre la companyia naviera en Venezuela pues, seria dura, perquè si tu estàs en un territori en el qual tu has format una casa de comerç, tens aquí la casa ubicada, les botigues, etc., i al mateix temps hi ha els venezolans que han de reivindicar-se contra l'imperi espanyol i quan hi ha la independència, això va afectar-los a ells negativament. No? Per tant, què és el que passa? Bueno, a partir d'ací, jo me mire el que farà serà estar contínuament reclamant el que la monarquia li deu a ell i al seu germà per tot el que ells han fet per la mateixa monarquia. No? Què deia? Pues deia que el sacrifici pel patriotisme, la lleialtat al sobirà, l'ajuda monetària que els havia donat, etc. No? Que inclús diu que era el que con 2.000 duros, de los cuales 1.000 tenían enterrados en casa, que por fortuna había salvado de las manos de la facción revolucionaria. Entonces, continuamente, està fent referència que ella posa diners en la causa, que la companyia està fatal, que per favor que l'ajuden, que la monarquia es deu diners, per tot, tot el que ella havia fet. No? Què és el que es diu? Pues, el que estem dient. Contínuament diu que està perdint tots els seus caudales i finques i ha salvado de milagro su vida. No? Vale, doncs bé, i si estem parlant de Jaume i de Joan, què és dels altres germans? No? Que estàvem parlant dels altres personatges que ens havien parlat. Òbviament, ens sabem ben poc, la documentació principal que hem treballat no ens dona informació. Tan sols es diu que Antonio tenia una casa que va comprar allí en Puerto Cabello, que estava en la plaça principal de Puerto Cabello, i després de Simeón no ens diu res més. Bé, però ens apareix un nou personatge, i el nou personatge és Carles Morelli. Per tant, així, que no diem, aquest qui és? Perquè clar, ja té un pronom que no és el mateix, ja parla de Oriel. Òbviament, segurament tindria que ser fill d'alguns dels germans, però bé, anem a veure. El més interessant és que, igual que un dels altres personatges, no sabíem tant d'aquest sí, perquè la majoria de documentació que tenim són històries de vida d'ell mateix, són cartes que ell mateix escrivia als seus familiars, inclús a la seva germana. Continuament, vale? Ara ho expliquem. Doncs bé, aquest, com estem dient, qui era? Apareix un altre personatge al costat d'aquest. I és que es diu Joan Morelli, per tant, pues Joan Morelli sabem que és el germà, perquè té el mateix cognom. La cosa es complica i al mateix temps es soluciona quan el 1827, el que estava dient abans, que era Joan Morelli i Villalona, li dona en herència la part de la companyia que tenia seua. Per tant, diuen, vale, pues serà el fill, perquè si dona en herència va a ser el fill. Doncs no, aquí es diu que li dona al seu nebot la part d'herència que a ell li pertocava. Per tant, així comencem a calcar el cap, perquè dius, vale, si este és un tio, va, tenim tres possibilitats, o és Antoni, o és Simona, o és Jaume. Però clar, Jaume no sabem res, no ha aparegut, i d'altres sabem poc. Vale. Pues el mateix Carles Moret ens ho diu, ens el diu en una carta i ens diu que la casa de comerç de seu pare Jaime Morell Hermano. És a dir, aquest finalment sabem que és fill de Jaume Morell i la Llonga, del qual tal vegada s'ha mort o tal vegada no, no sabem. Vale. Què més sabem d'aquest Carles Morell Hermano? Perquè com estem dient té una vida molt interessant i molt peculiar i molt gràcia. El que sabem és que el 1813 va començar a formar part de la companyia familiar, va estar 8 anys en batalló d'armes servint a Isabel II, el 1825 va tornar a Barcelona, va rebre l'herència, com sabem, de son tio, el 1841, així ja comença a complicar-se la vida, el fa càrrec de la companyia i al mateix temps escrivent d'un advocat. És a dir, com estem observant, ja va intenta buscar altres feines perquè, com ens donem uns comptes, la companyia ja va un poquet en detingle, vale? El 1847 passa a ser pintor i escultor de joguets, no sabem? És a dir, per què? Pues perquè estem dient, segurament és perquè no tenia altra cosa a agafar-se. I inclús el 1848 en les seves cartes es diu que va estar malalt de càmeres de sang, que estava fatal, que per fortuna havia sobreviscut... Ens ho pinta com una desgràcia constant en la seva vida. Inclús treballa de guarda del Marcelí Majordom i també es parla de que la Real Hisenda els va embargar la seva casa. Aquest inclús es parla de que va tenir un total de 10 fills, que 5 es van morir perquè no van arribar a ser ni a 34 anys,
que li enviava cartes com estava dient a la seva germana demanant-li diners perquè estava fatal. Inclús es diu que era dona d'una tal Andreïta, que era americana, i ens parla de que el seu fill menú tenia el mateix color de moño que ella, que era segur que era gent. Bueno, tot un drama, la vida d'aquesta home, la veritat. Llavors, com estem veient, era tot un estat de pobresa. ¿Vale? Què passa després? Que després passem a un altre personatge que s'anomena Jaume Morell Boix. Aleshores, deixem a Carles de costat, ja sabem que pobre no va tenir una vida molt agraciada, però apareix un altre personatge un poc més contemporani, no? I també de nou ens preguntem, és a dir, qui és aquest personatge? Torna a perdre el nom de Soler, però torna a canviar de pronom, no? Pues sabem que és net de Jaume Morell i Alon, és a dir, és net del pare de Carles Morell. Però de nou ens preguntem, de qui és fill? Sabem que de Carles no és fill, perquè aquesta es parla de tots els fills que té, de tots com s'han mort tots i en ningú moment ens cita el Jaume Morell Boix. Doncs aquí és finalment descobrir que és de Jaume Morell Oller, és a dir, del germà de Carles Morell Oller. Què fa aquest? Aquest de nou també tenim molta documentació d'ell, bàsicament és més que res fonts financeres, perquè constantment el que farà serà enviar documents a Madrid, és a dir, del 1859 al 1896, i es preguntem què estava enviant a Madrid. Doncs el que contínuament va fer és a dir, va fer Joan Moret a la corona, estar demanant el que la corona, pel que havia fet Joan, els devia. Imagineu-vos com estava la casa de fotuda, perquè inclús el net de Joan Moret tenia que enviar documents, però constantment, és a dir, són documents que es repeteixen, i es van a repetir, i s'envien a Madrid, i torna a dir, per favor, doneu-nos diners, que la família del meu avi sempre ha estat ajudant, etc. No trobo res, vale? Per tant, com observem, aquesta és l'última generació que nosaltres hem trobat en la documentació, val? Per tant, ens preguntem, això és tot? Clar, jo veig en la documentació, veig en tot aquest embolic familiar que hi havia, doncs jo no volia quedar-me en això. I per tant, vaig començar a seguir investigant ja amb fonts alienes a lo que és el museu marítim, i vaig treballar, bueno, vaig enviar correus també a les persones de Venezuela, sense rebre resposta, perquè dic, segurament, on poden ser aquells? També vaig ser quedat allí, no sabem res, Joan tampoc sap res. Dic, també hi ha documentació allí d'alguns Morer que puguem obrir-nos un poc la llum i el camí a aquest final de la companyia. Bé, a l'Arxiu General de Xile, a l'Arxiu de la Ciutat de Barcelona, a l'Arxiu de la Corona d'Aragó. I per fi van trobar un encís de l'Arxiu General de Xile que ens deia que aquests eren, com es diu, d'això. Eren originals de Tossa. Per tant, es va ficar en contacte amb l'arxiu de Tossa i per casualitat que l'arxiu de Tossa també es diu Morell. Exacte. Aleshores va ser com... Clar, que es va... Clar, jo no sabia res de Morell, però a mi era la primera vegada que veia el nom Morell i jo dic, no sabia, sabia, jo de València, així, val. Aleshores, clar, dic, bé, que interessant. I li vaig fer, i clar, vaig descobrir que els Morell eren de Tossa de Mar. Vale, ell em va, li vaig comentar que tenia documentació sobre aquest, em va dir que no tenia molta cosa, però em va enviar el llibre que era de l'Atlàntic, de Mario Jupiter, i el més interessant era que tenia documentació investigada sobre Jaume Morell i Juan Morell i Villalón. Per tant, el que ara anem a veure és la part que hem pogut ampliar del llibre d'aquesta d'aquest historiador. I per tant sabem que Jaume Morell i Villalonga eren també 5 germans, però nosaltres sabem 4 i canviem 1. Tenim 5 germans, el primer era Jaume Morell, que és el major, tenia 30 anys, va ser el millor alumne d'Escola Nàutica de Barcelona, espera, que donem la informació, que és interessant, 30 anys era el millor alumne d'Escola Nàutica de Barcelona, exacte, va ser el pioner de la companyia, que és el que nosaltres ja tenim sabut, i al mateix temps ell també ens parla, és a dir, Mario també ens parla d'aquests viatges que va fer, és a dir, coincidís en el que nosaltres havíem trobat ací també en el que és la documentació del museu, ens parla també de que quan va rebre en herència el vaixell d'Antoni, també va ser com un impuls
en la seva carrera per a començar a moure's cap a les Amèriques. I també sabem quan va morir, és a dir, pel fi sabem que no va morir en la nau que va ser apresat pels anglesos, no? Morir en 1829 amb 72 anys i inclús va ser enterrat en la mateixa ciutat de Tossa. Perquè respecte al germà, el Joan More tenia 18 anys quan el germà major tenia 30 anys, va ser pilot examinat, després en tenen molt més informació, però no saben la procedència, és a dir, aquest ni jo el puc descobrir, ni Mario, la va, el tutel, jo no sé què, el va poder descobrir. ¿Vale? Després tenim a Pau More, que nosaltres no sabíem la, qui era, que tenia 15 anys, aquest habitat no va fer molta cosa, no va participar en un temps en aquesta companyia, i va morir de 33 anys, de l'edat jovenet del poble. Després tenim a Simeón More, que tenia 12 anys, sempre feia referència als anys quan jo me tenia 30 anys, ¿vale? I aquest es casa, pel que dèiem abans, Alfonso, aquest es casa en una filla dels More, per tant, aquesta tradició, no?, de casar-los entre ells per a que continuara l'herència, no?, la importància familiar, no?, que tenia. Tampoc sabem quan es mor ni on es mor, i per últim tenim Antoni More, que sabem molt justet ell, i tampoc sabem quan es mor, on es enterrat, ¿vale? Per tant, el que deia, la primera societat... Sí, ja he trobat, que faig. La primera societat és la que sabem, és la que va fer amb Joan Memorí i els seus germans. Sabem que podem ampliar alguna cosa més dels germans, que Simeón i Antoni inclús van ser traslladats a Portocarril i van obrir les botigues, sí que teníem alguna relació de que tenien botigues allí, però no sabíem que eren ells, els que participaven i estaven allí. Inclús es diu que ell és el que enviava els germans. La vida debe llevarse con negocios lícitos, con ser fieles en los tratos y cuentas, darle a cada uno lo que es suyo. Aleshores, pues, un tenet positiu, no?, per a Jaume Morell. I després, molt interessant també, que això també és el que ens desperta un poc l'embolic que tenia, és que en 1794 passava a ser capità, és a dir, Jaume Morell va passar l'herència, com si diguem, en el seu germà, quan ell tenia 26 anys, i per això diem que no torna a aparèixer Jaume Morell. És a dir, Jaume Morell, degut a una malaltia que va tindre, és la vida de Barcelona, va fer els negocis des de Barcelona i li va donar tot el poder, per dir una manera, del poder visual de persona, a el seu germà Jaume Morell. I també una cosa interessant en això és que, com també diu Alfredo, les dones al final són aquelles que tenien com un poc importància en aquestes famílies marítimes, perquè Jaume Morell va arribar a donar-me herència a la seva dona tot el que tenia. Però com estem dient, al final també una cosa interessant que deia Mario és que l'oceà ha sigut el cementeri de molts docents, no?, de que tots aquells que van participar en aquesta carrera dels Amèriques. Bé, doncs, per acabar, que teníem la segona societat, que com sabem és també la que havíem vist, és la que fa Carlos Morell i Oriol, però el que havíem ampliat és que també va participar Joan Morell i Oriol, que era el fill d'Antoni, és a dir, del germà. Quan s'acaba? Com sabem, quan es produeix la revolució en Venezuela, la societat s'acaba. Per tant, bé. Ja per acabar, l'únic que voldria dir és això, que com ens donem compte és una missa que és interessant, que ha pogut ampliar informació de tot els que, totes les coses que hem pogut investigar, tant des dels arxius d'ací, com els arxius d'altres llocs, amb l'ajuda també al llibre aquest que he citat. I per tant, dir que aquesta llissada tampoc no tan sols és interessant des del punt de vista documental, històric, patrimonial, que es podran molt de joc, de poder fer pues, exposicions, etc. I per tant, ja, finalment, que moltíssimes gràcies i que seguim navegant entre mars i oceans de documentació i seguim desenterrant aquestes coses. Jo crec que s'ha entès amb la seva exposició. En realitat, nosaltres hi vam fer una proposició. Bueno, va venir a fer pràctica i li vam proposar una cosa que podria haver estat també un fiasco, perquè era una documentació que tenia molt poc tractada, no sabien què podia donar i vam dir, escolta, fem, era una mica i a veure què pot sortir, i em sembla increïble tot el que ha sortit. O sigui que realment nosaltres hem vist el que ha estat aquesta recerca, que ha estat una mica un salt al buit, i estem encantadíssim. A mi personalment m'agrada molt aquest
Vull dir, aquest final de després poder contactar amb el... amb la Ximena, amb el David, jo crec que aquí el coneixem tots, i amb el Mario Chiquitero, que és una institució, ostres, al final és una pel·lícula rodona. Aquí els de Netflix farien una sèrie. Escolta, que m'agradaria felicitar-vos. Però escolta, passem a la darrera presentació d'aquest matí. Tenim ara... Perdó, hem passat molt ràpid. Tindrem aquí una estona encara.